Els promotors de les illes pensen, però, que el paquet de mesures urgents és del tot insuficient per fer front al problema de manca d'habitatge. Avui, en un cara a cara amb el govern, el Club Diario de Mallorca, els promotors han xifrat en 20.000 immobles la necessitat actual i asseguren que en aquest cas no s'arriba a una xifra adequada d'habitatge de protecció oficial. El reventón es de 20.000 viviendas y bueno, vamos a hacer 500 con estos fondos de Cotasa, correcto, y ¿qué te suena? ¿Otras 500 de entre unas y otras? Vale, 1.000. Bueno, estamos haciendo un 5% de las necesidades. També han afirmat que els promotors privats només invertiran a construir una promoció d'HPO a solars públics cedits per les administracions si veuen un benefici clar. Si ha de ser una cessió per un termini d'un màxim de 75 anys o 40, com proposa l'Ajuntament de Palma, el govern ho matisa. En cap moment per llei fixarem la durada que ha de tenir. Això va de col·laboració públic-privada. Qui faci la millor oferta i qui més redueixi els terminis guanyarà aquell concurs. El que sí que ha tingut una acollida més favorable, sobretot a Manacor, és la possibilitat d'acabar edificis que quedaren a mig construir durant la crisi i que després han quedat fora d'ordenació. Al poble hi ha al voltant de 80 edificis així. El govern permetrà a l'Ajuntament atorgar de nou llicències sempre que el promotor destini tots els habitatges a protecció oficial i, a més, les plantes al marge de la normativa se cedeixin a l'administració. Favorirà que aquests bucs se puguin convertir en habitatges de protecció oficial, respon a aquesta demanda. Per al veïnat és una bona solució la manca d'habitatge i per la imatge del poble. Hi ha molta necessitat de vivenda i seria una sortida molt positiva. Avui en dia alquilar un pis a Manacor costa molta de feina i amb això potser ajudaria. El decret de mesures urgents de l'habitatge encara s'ha d'acabar de negociar i tancar amb els socis de govern i no anirà divendres al Consell de Govern.